Hola, soc Juanma Ramon, portaveu de Compromís a l'Ajuntament de Paterna i candidat a l'alcaldia en aquestes primàries de Compromís. En primer lloc, agrair-te la participació en un procés històric, un procés sense precedents al nostre municipi, un procés de participació ciutadana, de democràcia oberta, horitzontal, on són els veïns qui estan ordenant els nostres candidats per a les futures eleccions de maig del 2015. Com saps, en Compromís se creguem això de la participació i per això vos donem l'opció a vosaltres, si estàs inscrit en el cens, a que faces la nostra llista. Recorda que tu fas la nostra llista, participa a les primàries, el canvi comença en aquestes primàries de Compromís.